com si anéssim amb cotxe. Així podem arribar per la C251 al nostre poble i veure el cartell que tant el caracteritza. Sota les lletres Benvinguts a Cardedeu podem fer una petita ruta pels indrets més coneguts. Podem passejar-nos per l'Avinguda Rei en Jaume, passant pel Casal del Jubilat, l'estació de Cardedeu i el Xurín. Tres espais que caracteritzen aquesta llarga carretera que travessa el poble. Seguint la ruta podem veure alguns dels comerços més coneguts de la vila, així com l'Escola de Música o l'Escola Bressol de Can Serra. Uns metres més enllà, internet ens ofereix una vista del bar Tarambana, el Centre Cultural i l'Squash, tres espais que gran part dels cardedeuencs han utilitzat en algun moment. En la nostra particular ruta podem veure la tranquil·litat del poble a moltes hores, però la concurrència de cotxes que n'hi ha d'altres. El carrer Verge del Pilar és ple i ens acosta a una plaça Joan Alzina de fa bastants mesos, una plaça que no ha viscut les obres i les queixes de gran part dels seus veïns. Pujant al Passeig dels Dominics amunt podem trobar els dos instituts, lliures de cotxes, motos i bicicletes que s'acumulen a les hores d'entrada i sortida. El carrer Jaume Morató també té un aspecte ben diferent i la piscina encara espera impacient la tarda, moment en què el pàrquing queda ple. Tot i anar sense cotxe, podem passejar per la carretera de Dosrius, fer la rotonda i acostar-nos al carrer Àngel Guimerà. A la Hilandera encara no han entrat els paletes i el CAP està a punt per a rebre pacients. Google ens ofereix la possibilitat de veure magnífiques vistes del centre. El carrer Hospital, el solar habilitat actualment com a aparcament, el carrer Doctor Klein, la plaça Sant Corneli amb un cartell de la Festa del Foc i fins i tot una imatge de la plaça amb cel clavé amb les terrasses típiques de l'estiu i amb un cardedeuenc que molts coneixem. Anant pel carrer de baix arribem a la plaça Sant Joan, amb una llibreria que s'ha canviat d'ubicació i el museu i l'Ajuntament, dos elements identificadors del nostre poble. Un poble que fa temps que està al Google Street View i que ens podem entretenir a mirar des de casa, la feina o des de qualsevol punta del món a qualsevol hora.